Només per acabar, sabeu que sempre hem dit que aquesta causa en la qual nosaltres ens hem causat és una causa que no ens afecta a nosaltres, per ser circumstancialment, com sempre hem dit, les regidores i els regidors de la CUP, circumstancialment, perquè no fem de la professió la política, sinó que circumstancialment som regidores, en aquest cas càrrecs electes, i allò important és el que hem portat dient. Aquesta caça de bruixes està arribant a totes, a totes. I des d'aquí volem recordar aquelles persones que ens han avançat en aquests mesos, que també estan inculpades, investigades per la mateixa causa, i d'aquí volem donar tot el suport al Manel Rius, professor de Tremp, que també va ser detingut per incitació a l'odi a les xarxes, per sobretot també l'actor que fins i tot s'està criminalitzant l'utilitzar l'humor simplement per fer una broma en un mitjà de comunicació. Tot el suport a tots els mestres, a totes les mestres que fan esforços per intentar gestionar el que va suposar una tristesa, una angoixa del que va suposar a les escoles, a les aules, l'1 d'octubre, sobretot tot el suport a la comunitat educativa que ho està gestionant de la manera que pot, i després també tot el suport al Roger Espanyol, que ha estat víctima de les bales de goma i ha perdut un ull per tot el que va passar el dia 1 d'octubre. I amb tot això volem recordar que el que només està passant davant de la justícia és aquelles persones que som innocents perquè hem manifestat el nostre dret d'expressió i la nostra llibertat d'expressió. I en canvi, aquelles inculpacions que van contra els policies nacionals que van exercir violència el dia 1 d'octubre, moltes d'aquestes causes s'han arxivat. I que quedi clar, les causes que van a favor dels policies nacionals s'han arxivat, com és a més el cas de les Terres de l'Ebre. I en canvi, altres persones estem encausades, investigades, per fer ús de la llibertat d'expressió, i que quedi clar, la llibertat d'expressió i el dret a manifestar-se, que forma part d'aquella Constitució de què els constitucionalistes diuen que han de defensar-nos en aquesta causa. Moltíssimes gràcies, ens sentim fortes, ens sentim tranquil·les, i demà tornarem a venir aquí per donar suport als bombers, al Marc i al Ramon, també encausats en aquesta causa, que necessiten també tot el nostre suport. Per tant, demà tornarem a ser aquí. Gràcies. Nosotros no nos vamos a personar, no vamos a comparecer en los juzgados, porque ya hemos repetido que no es nuestra legalidad, no nos embarcamos en una legalidad española, y esto entra dentro de una ley que no es para nosotros legítima, y por este motivo no vamos a declarar y no nos vamos a personar. Básicamente es por una razón totalmente política, igual que vemos que esta macro causa, que es incitación al odio, simplemente es una razón política por todo el contexto que nos está llevando desde el 1 de octubre. Estamos encausadas por incitación al odio, dentro de esta causa, como también encausadas por amenazas, por coacciones, y creemos que nosotras lo que hicimos simplemente estos días antes y después del 1 de octubre era utilizar nuestro derecho a manifestarnos, nuestro derecho a la libertad de expresión, y lo volveremos a hacer porque son derechos fundamentales que cualquier persona puede defender en cualquier momento. Por lo tanto, nos sentimos orgullosas de ejercer este derecho a la manifestación, y por lo tanto, simplemente vamos a legitimar los derechos fundamentales y, sobre todo, la legalidad catalana, que es lo que a nosotros nos empara. Estaban los tres citados, ¿verdad? Sí. No es que no declaren, es que no comparecen. Ya no compareceremos. No, no. Muchas gracias. ¿Y su nombre? Yo soy la Marta. Marta, muchas gracias. Gracias.